M'imagino en plan com el piano sentat i que el piano estigui en llames i amb el fons també molt fos, saps? O alguna cosa així. I amb les lletres d'escales on falla en blanc, que es destaquin més. No sé, tio, és la idea que em ve. T'has gravat, tu, eh? No. Si estàs gravant, avisa. Les calles on fallen... El videoclip. Primer dia de la gravació del videoclip o visualizer de The Skies on Fire, ja estem cremant un piano. Mira, tu, mira. Mira com està cara. És tot cutríssim. Sisplau, grava. Bueno, sisplau, grava el càmera. Pol, saluda. No. Què opines del videoclip? Falta fer-lo. Calla ja. Les calles on fallen, eh? Ja us podeu preparar. I què vols gravar? Bro, no sé, plànol... Vols gravar només el piano cremant sol? Sí, sí. Jo què sé, imagina't, si aquí hi ha foc, saps? Pues un plànol de... Saps? Bro, no ho sé. No respiris, així no li dones oxigen. Segon dia de gravació de Skies on Fire. Sí, amb la càmera. Sí, amb la càmera. Bueno, aquí tenim el Tim, ja marxa l'actor. Ah, què tal, l'actor? Ho ha fet bé, l'actor? Molt bé. Vale, vale. Didac, jo crec que no t'hauries de cremar encara que estigui fent flama, perquè crema el gas i no hi ha calor quasi. Però si cremes, ho tires a terra... Mira'l, mira'l. Deixa, eh? Puja una mica. Puc fer així? Gravant. Tio, són... No ho sé, eh? S'ha buscat el... Tira a terra. Està guai, està guai. Muy buenas a todos, guapísimos. En esta ocasión vamos a presentaros cómo trabajamos en el laboratorio de química inorgánica de audio y vídeo. Didac, ¿te coya? Pol, digues algo. Bueno. Fa fred. Tu tiro't una font, vale? Espera, que el Sky is on fire! Sí, Pol, cuéntanos un poco más. Cuéntanos un poco más. I quit. No cobra.